Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'alcalde de Móra d'Ebre, Rubén Viernes, creu que el Fons de Transició Nuclear ajudarà a finançar bona part dels projectes que l'Ajuntament està planificant per transformar el municipi en l'horitzó del 2030. Viernes ha assenyalat que ara caldrà veure com queda el nou reglament del fons, però l'alcalde morenc ha fet una crida a actuar amb una visió comarcal per crear més ocupació en el conjunt de la Ribera d'Ebre. Amb aquesta Móra del 2030 hi haurà un factor important, que serà els fons de transició nuclear, que s'està parlant molt aquests darrers dies i que seran molt importants per Móra d'Ebre, i jo crec que també hi hem de ficar a la balança que hem d'anar tots junts amb la comarca. És a dir, la comarca de la Ribera d'Ebre ha d'apostar molt per aquests fons de transició nuclear. I aquests fons ens han de servir pel tema de l'ocupació, el tema de creació d'empleo, de noves empreses o de les mateixes ja existents i que es puguin incrementar, millorar els processos productius, incrementar noves línies, etc. Que estiguin a Móra, Móra Nova, Flix, a Riba-roja, Escó, on sigui, a la Ribera, vale? Intentar que entre tots puguem aglutinar el màxim d'empreses possibles que puguin vindre, però també aprofitar les ja existents i que es puguin fer grans al costat i que puguin créixer productivament. Jo crec que aquest és un dels factors molt importants en el tema dels projectes que diem, no? Els fons de transició nuclear i la creació d'empleo. Crec que és la partida fonamental. En clau local, a més de la creació de més llocs de treball, Viernes ha donat prioritat a projectes com el nou centre d'atenció primària, aconseguir els vols nocturns per a l'heliport de Móra d'Ebre, l'obertura del Museu Julio Antonio i la construcció d'una sala polivalent. El nou cap de Móra d'Ebre, necessitem un cap en condicions, s'ha fet petit el que tenim, per la població que tenim i a més per l'hospital al costat, necessitem un cap en tots els serveis necessaris. El tema de l'heliport H04 i l'H24, nosaltres a Móra d'Ebre tenim un heliport, però i a més tenim la necessitat de crear l'H24. L'H24 seria el vol nocturn, que es pugui volar de nit. El tema de turisme, hem d'apostar pel Museu Julio Antonio, l'hem d'acabar ja realitzant, ja començant amb el tema de la compra i adquisició local i acabar de fer la museïtzació. I per últim, el meu últim punt és la sala polivalent, tindré una sala polivalent a Móra d'Ebre, un albergar, doncs el que necessitem, que puguin en tot l'any poder tindre un espai tancat per poder fer tot el que podem fer durant l'any, que a vegades has d'estar mirant al cel si plou, neva o fa vent, i tindré aquest espai és molt necessari i estem treballant també en possibles ubicacions. A més del Museu Julio Antonio, la promoció turística de Móra d'Ebre passa per la rehabilitació del castell, però també per la façana fluvial i l'aprofitament del riu. Sobretot el riu, hem de potenciar el nostre riu, el carrer major de la nostra població. De fet, Móra d'Ebre sempre ha estat de cara al riu i treballant la façana fluvial. Hi ha alguns dos punts característics que els hem d'acabar d'ordenar, perquè la idea seria poder tindre una bona façana fluvial doncs des del Nàutic, des de l'Obadera, com si diguéssim, fins a l'Illa Saurí. Tindre una bona perspectiva i fer-ho. I a partir d'aquí, basant-nos en el riu, doncs els projectes que tenim del tema del castell, remodelació del castell, fer-lo més visitable, crec que és important, i juntament amb el casc antic doncs donar-li més aquesta atracció o aquest atractiu turístic, i sobretot aquests espais naturals que tenim vora el riu. Tenim diverses illes, la Illa del Galatxo, tenim la Guadera, tenim el Subarrec, llocs característics que en totes les èpoques de l'any són bonics, cada estació de l'any és molt bonica, i que aquí l'hem de fer més visitable, l'hem de fer més atractiu, però sobretot que sigui natural. Viernes és alcalde de Móra d'Ebre des del 30 de juny passat, quan va assumir el càrrec per la renúncia de Joan Pinyol. Anteriorment havia sigut regidor de Comerç i Turisme. En aquest sentit, Viernes ha fet un balanç molt positiu d'estos primers 6 mesos a l'alcaldia. Molt positiu, molt positiu. Aquests 6 mesos, de fet, des del 30 de juny que sóc alcalde de Móra d'Ebre, la meva experiència que hi he estat durant aquests 6 mesos ha sigut molt positiva, sobretot per la responsabilitat que vaig voler agafar i continuar liderant aquest projecte que havíem iniciat. I bé, els primers mesos, doncs, bastant presa de contacte amb els veïns i veïnes de la població, amb associacions i entitats, doncs, per ficar-me al dia, per estar i treballant també doncs, una mica també amb l'Ajuntament, a veure doncs, els processos, com s'estava treballant des de l'Ajuntament. I bé, i llavors el meu resum seria il·lusió i responsabilitat al mateix temps. Molt content, estic.